un és, a lo millor demà, d'una altra classe. Sí, és que anaven amunt davall en xiques i tampoc ser res més. Als veïns, la notícia de la detenció no ens ha agafat de sorpresa. Tot apunta que en esta vivenda del carrer Camí Serra de Quatretonda és on presumptament dos dels acusats haurien mantingut relacions sexuals amb la menor de 16 anys. Una parella de romanesos els hauria facilitat el contacte. Sembla que previ un pagament de 30.000 euros s'haurien traslladat fins a Romania per aconseguir captar la menor enganyant a la seva família. Es van assegurar que portaven a la filla fins a Espanya perquè treballara netejant cases. Una volta així, presumptament, la van obligar a prostituir-se en esta vivenda i en altres del municipi de Benigànim. Una jugada que van practicar amb altres joves fins que moltes d'elles es van quedar embarassades i les van tornar al seu país. A hores d'ara s'investiga si hi ha més implicats.